Ai, al cor del delta, on l'Ebre es fon amb el mar, una nova marea està a punt d'arribar i porta pur glamour. 8 dracs amb talent, força i moltíssim brilli-brilli aterren a les Terres de l'Ebre per transformar camps, carrers i cors. Aquí no hi ha passarel·les de ciutat, hi ha arrossars, llacunes i tradició. Però també hi ha art, llibertat i molta actitud. Elles venen a lluitar per la corona del Delta. Aquestes nenes encara estan dormint. Té tela que les hores que són... Oh! Però què és això? Vols fer el favor, en 5 minuts, te vull allà a la pati, tu mateixa. Amb el que m'agrada a mi dormir, hi ve la Brigitta i em treu els llençols de sobre. Vinga, va, alegria, I brillo. Que no sap que una cara així es conserva dormint. Nenes! Jo estic al bany tranquil·lament amb la Frida, posant-nos el maquillatge, preparant-nos per estar divines, jo una mica morta, com sempre. Però aquí les dues juntetes? No, què? No em molestis, si us plau. Disposareu de 30 minuts per netejar aquest tram de platja i deixar-la tan neta i polida que sembli una passarel·la. Netejar poc, no ho fas ni a casa. Que s'hi ha recollit, diu. Sóc la que més ha recollit de les 8 penques que anàvem. Els talons a la sorra, les perruques volant, un viento. I jo crec que dins del que cap he sigut una persona responsable i hem recollit molta basura. Doncs jo m'he anat de la mà amb la meva germaneta a anar a seure a la terrassa d'uns francesos a la platja. Jo crec que la persona que més netejarà són totes, perquè totes són basura. La Valerie i Salem són d'estes que es venen a fer les fotos i para de contar. Jo, com a Eric, no hagués estat mai capaç de pujar-me a un escenari i fer les reivindicacions que ha fet Tecla, per exemple. El drac al final et dona un poder i et dona una força que moltes vegades, com una persona del carrer normal i corrent, no tens. Jo no era capaç com de sortir al carrer i portar crop top o coses més arriscades i Frida m'ha ajudat moltíssim amb això. Me fa sempre com a Guillem sortir a qualsevol lloc sense samarreta o una cosa d'estes. En canvi, en Luz Veu moltes vegades vaig, doncs això, corset i sense part de dalt. Aquesta no és només una competició, és una celebració de la diversitat, de la terra i del poder de ser una mateixa. Benvingudes a Delta Drac!